financeres es van endeutar per tal de treure profit de la situació, tot afavorint una gran bombolla immobiliària que els permetia vendre hipoteques a dojo mentre captaven recursos dels estalviadors amb productes financers innovadors. Avui, però, amb el rescat, torna a fer-se evident la fallida del sistema financer espanyol. Davant aquests nous fets i els continus rescats que s'han produït fins avui, tornem a exigir que si hi ha intervenció de l'Estat en fons públics es garanteixi el caràcter públic d'aquestes entitats. Per tot això, denunciem la manca de regulació i de control polític i institucional, els continus canvis de normatives que han suposat 3 reformes del sistema, la liquidació del model de caixes d'estalvi amb la seva obra social, l'arrelament al territori, l'accés al crèdit a les classes populars i l'atac al dret a l'habitatge de milers de famílies, la situació de milions de petits estalviadors que no poden disposar dels seus diners i pel que fa a l'economia i a l'atur, la manca de crèdit a empreses, autònoms i particulars, que ofega encara més l'economia productiva i la pèrdua de prop de 16.000 llocs de treball en els darrers 2 anys. i en tant que organismes de fiscalització i control del sistema financer i els gestors privats de les entitats per haver-les dut a un carreró sense sortida i haver posat en perill l'economia de tot un país mentre cobraven remuneracions indecents. Exigim solucions per a tots els sectors financers amb la posada en marxa d'una reforma del sistema que garanteixi la seva viabilitat, l'ocupació i que no es faci el servei dels interessos econòmics i polítics d'una minoria. Exigim la creació d'una banca pública per garantir la liquiditat financera necessària per a les persones, la petita i mitjana empresa, els autònoms i molts sectors productius per promoure la reactivació econòmica i la sortida de la crisi, el control i supervisió públiques de les inversions de les entitats financeres perquè compleixin amb els principis de la responsabilitat social i en aquest sentit la posada en marxa de l'impost de transaccions financeres. Exigim la intervenció